somriures i vots! Perquè els catalans i les catalanes no tenim por! No! Por! No tenim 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 por! Bona tarda, patriotes! Dignes de les organitzacions. No tinguem cap dubte. Avui som desenes de milers aquí. Demà serem centenars de milers allà on se'ns requereixi. Si seguim units des de la diversitat, no en tingueu cap dubte que guanyarem la nostra llibertat. Visca Catalunya lliure!